Molt bé, ara som aquí, tornem a seguir l'estand amb la Mar, de Proactiva Open Arms, i amb en Carles, de la plataforma Stop Mare Mortum. Els volem demanar a tots dos, un darrere l'altre. Podem començar per tu, Mar. El significat que té per vosaltres com a entitat, el fet de ser aquí, el Clownia, de ser aquí al festival, i per tant, doncs, quin objectiu si us marqueu quan veniu aquí? Mira, per nosaltres, des que la nostra organització va començar a operar, que va ser el setembre del 2015 a Lesbos, arran de la problemàtica que l'Òscar i el Gerard, que són els dos impulsors, es van trobar quan van arribar allà, vam tenir molt clara una cosa, no? I és que la nostra organització té tres pilars fonamentals. El primer és l'acció, que vol dir salvar vides, directe. Nosaltres som socorristes i salvem vides. El segon és la comunicació. És molt important que expliquem el que estem veient, perquè ens hem adonat que som els ulls que estan davant del que realment està passant, i per tant, si nosaltres no ho diem, és com que no passa. I és molt important que la gent no pugui dir que no ho sabien. Sí que ho sabien, perquè nosaltres ho estem explicant. I el tercer pilar fonamental per nosaltres és la sensibilització. Per què? Perquè creiem que només una societat sensibilitzada serà capaç de canviar les coses. I amb aquest punt de la sensibilització, per nosaltres, la cultura és el mitjà primordial per poder arribar, la cultura i l'educació, sobretot, també és el mitjà que nosaltres tenim i que podem utilitzar per arribar, sobretot, a les noves bases, per arribar els més joves, que són els que en un futur tindran capacitat per alçar la veu. Perquè, desgraciadament, a vegades sembla que nosaltres ja hem fet tard, perquè vivim en un entorn on encara falta molta feina perquè realment la gent es conscienciï i exigeixi un canvi, no? I voti d'una altra manera i exigeixi realment que els governants facin polítiques que evitin que nosaltres existim, perquè en el fons el nostre principal objectiu és deixar d'existir. Per tant, nosaltres, el fet de poder estar aquí, el fet d'estar convidats en un festival com és aquest, que és un festival que va molt més enllà de la música i de la cultura, sinó que a més vol incidir en tot això i incidir sobretot en el canvi de mentalitat perquè la societat es faci preguntes i vulgui arribar un pas més enllà, doncs per nosaltres és evidentment una gran satisfacció, i utilitzarem sempre com a altaveu per donar veu a aquells que lamentablement encara no en tenen. Molt bé, moltes gràcies. I tu, Carles, què em dius com a plataforma Stop Mare Mortum? Coincidim amb la Mar, amb el tema de la sensibilització. Sempre a totes les xerrades que organitzem o als col·loquis que assistim, sempre ens donem compte que sempre som els mateixos i que no cal que convencem a ningú, perquè tota la gent que ve, doncs ja ho està prou. Aleshores, fora interessant algun dia que vingués un neofeixista respectable, que amb el que es poguéssim debatre de manera civilitzada, sí. No? Sí, sí, esclar. Aleshores, doncs, hi ha una franja d'edat amb aquestes xerrades. Sí. Llavors, el Clownia, el Xarango, ens va donar l'oportunitat ja l'any passat, i a mi personalment també vaig venir i vaig veure el que es coïa, i vaig pensar que era una oportunitat d'or per les noves generacions. Per poder-te apropar a generacions permeables, no? Nosaltres treballem la sensibilització, coincidim amb la Mar, i treballem amb mobilitzacions i després amb incidència política. D'acord. És el pas més important, no? A promoure canvis a les polítiques migratòries, reclamant vies segures i legals. Abans de que us fes aquesta pregunta, abans de que ens poséssim, de que aixequéssim els micros a l'aire, hem comentat un moment, no?, què passava després d'aquella gran manifestació que hi va haver a Barcelona el mes de febrer. Febrer, ho dic bé? Sí, sí. El mes de febrer? 19 de febrer. Bueno, era un dissabte. Sí. Bueno, dels molts que hi vam ser, no?, doncs a vegades tu demanes també, i jo en tot cas he fet una pregunta una mica esbiaixada que a tu et motivava una resposta que ens la podries donar. O sigui, què passa després d'aquestes campanyes que generen una mobilització important però que sembla puntual? En principi, tots els que hi vam anar ens agradaria, trobem a faltar poder-nos tornar a mobilitzar. Què podem fer? Jo sempre, el que també m'he donat el compte després de 2 anys llargs o 3 anys, és que el que devem a la gent que vol venir,
perquè està en el seu dret de venir. I tant. No estem fent cap no. És la informació. La informació. O sigui, ens hem d'informar i ens hem de formar perquè no ens facin combregar en rodes de molí. Val? Aleshores, aquesta formació i aquesta informació fa obligatòriament que sortim del nostre estadi de confort absolut i dediquem una petita part a una cosa més. Perquè de bolets per sacsejar puntualment i momentàriament la societat se'n fan molts. Hi ha gaire gent que se'n recorda de la foto de l'Ailan a la platja, d'aquell entorn. Una foto que va estar maquillada i va estar posada. Sí, era una foto... Això remou consciències durant una setmana. Sí. Per tant, quanta gent hi havia el dissabte passat que es va fer una concentració a la plaça Sant Jaume del dia del refugiat? Érem 200 persones pel cap alt. I amb això vull dir moltes coses. Sí, lamentablement ens trobem moltes vegades amb el suflé informatiu, no? I això també ens passa molt amb el tema dels mitjans de comunicació. Molt bona. És que és així, en el sentit de que passa una cosa, un fet noticiable, també depenent que aquell dia casualment no coincideixi amb la final de la Champions, o no estigui passant Eurovision, o la princesa no s'hagi comprat un nou vestit, o digue-li com vulguis. Llavors, a vegades, hi ha una conjuntura que fa que informativament un fet es converteixi en bastant potent i es faci viral. No? Sí. Llavors això fa que moltíssima gent es pugi al carro i que comenci a compartir o comenci a parlar i comenci com a mínim a donar la sensació de que s'està sensibilitzant sobre aquella causa. Molt bona, no? Donar la sensació. Exacte. I llavors, fent 3 tuits o penjant una foto o compartint no sé què, et dones com per satisfet perquè tu ja has fet el pas i amb això te'n vas a dormir tranquil perquè mira, ja has contribuït a la causa. I ets tan solidari, exacte, no? Exacte. Però llavors què passa? Que moltes vegades se t'exigeix una mica més, fer un pas més endavant, i llavors allà sí que és com, ostres, no ho acabes de creure, no? I llavors això a nosaltres ens passa molt. Que a vegades ens pregunta, no, molta gent, escolta, com és que vosaltres ho feu i jo no? O què puc fer jo si jo no sóc socorrista, per exemple? I dius, home, nosaltres sempre diem el mateix, a veure, hi ha moltes coses que pots fer tu, segur, tothom pot fer alguna cosa, i primer de tot és no girar la vista, no mirar cap a una altra banda, és adonar-se que hi ha una realitat que està passant i que s'estan sent vulnerats els drets de moltes persones. I al vulnerar-se els drets de moltes persones, en el fons el que hem de tenir molt clar és que s'estan vulnerant els drets de nosaltres mateixos. O sigui, els drets humans són humans, per tant són de tots. I a vegades tendim a pensar que si es vulneren els drets dels sud-africans que volen arribar a Europa no té res a veure amb nosaltres, no, sí que té a veure. I això, a la llarga, potser quan ens n'adonem serà massa tard. Per tant, jo crec que hem d'una mica lluitar en contra de tot això i que no sigui tant un suflé, sinó que pugui ser una dinàmica i que la gent es consciencii de que realment està lluitant pels seus propis drets. És que en el fons són els nostres. La pregunta volia provocar aquestes respostes. M'agrada molt bé quan ho dius, o sigui, els drets humans en general han perdut una mica, no els entenem com hauria de ser. O sigui, jo he estat mestre d'escola amb nens, a l'ESO sobretot, recordo les dinàmiques amb les quals, ja fa temps que no ho faig, però les dinàmiques amb les quals volia treballar els drets humans i que entenguessin què significa realment la universalitat d'aquests drets, o sigui, que són tant per tu com per tots els que, de més, realment tenim un cert problema aquí, Carles. Amb això que dius dels drets universals, un dia vaig col·laborar amb una taula rodona a la Facultat d'Economia. Va ser una cosa molt interessant, érem 4 gats, i recordo que un dels ponents, que era un doctor en economia, va dir que no tan sols s'estan vulnerant els drets de les persones que volien venir, sinó s'estava vulnerant un dret nostre, que és un dret universal, que és el dret de lliure associació. O sigui, el fet que ens estan prohibint que nosaltres ens puguem associar amb una persona que ha de venir. Per tant, no és l'actitud compassiva i arribaran, si no és la teva activa. Per tant, de voler-los acollir. Mou el cul.
diguem, seria el hashtag. Sí. Aquest segur que guanyaria. Aquest segur seria així. Perquè no, perquè els polítics, no. Tu, a casa teva, el discurs que tens, el teu consum és responsable, què passa amb el teu mòbil, te'l canvies gaire, saps que hi ha un mineral que es diu coltan a dintre i que no sé què... Bueno, els nostres hàbits de consum tenen unes conseqüències. Per tant, això hem de ser conscients d'això. Sí, també és veritat que també el tema de la cooperació en termes generals i el tema de l'associacionisme, jo crec que també ara ha anat canviant, no? O sigui, nosaltres, Proactiva Open Arms o Stop Mare Mortum, ja no són les organitzacions que antigament nosaltres tots teníem en el nostre ideari com a la ONG que va ajudar els pobres negrets de l'Àfrica que no poden menjar. La paneta. O anem a construir no sé què. Vull dir que no és per desmereixer cap organització, però jo crec que també ja tornant una mica al que tu començaves al principi de tot, no? De per què serveixen actes com aquests. Doncs pues, en el fons serveixen perquè igual la cooperació també ha canviat una mica de paradigma, no? I tant la cooperació com la cultura, que en el fons és el que dona motor a que la cooperació pugui canviar de paradigma, és aquest fet que ara tu també mencionaves de deixar de ser passiu i començar a ser una mica més actiu. O sigui, ja no som les ONGs que van truquen a les portes i van demanant 4 cèntims perquè el pobre negret no pot menjar, no. És com, ara treballem d'una altra manera, i és que nosaltres sabem fer alguna cosa i ens impliquem perquè tenim principis. I els nostres principis ens fan adonar-nos que hi ha una problemàtica que potser podem solucionar, o no solucionar, però posar-li un parche, llavors ho fem. I què passa? Pues que ens associem amb gent que més o menys pensa igual per poder compartir idees, per poder compartir situacions i tots créixer cap a un futur millor i sobretot arrossegar tots aquells que potser no estan del tot convençuts, però cada vegada que puguem ser més grans. No? Evidentment ens queda molt, molt, molt per caminar, però bueno, que hi hagin iniciatives com aquestes i que avui que se'ns convidi a nosaltres, jo crec que ja diu molt. Això potser fa uns anys no s'hagués mai ni plantejat i ara, doncs, goi, estem aquí i estem parlant d'això. Doncs escolta, també és important que ho posem sobre la taula, no? Jo crec. No. Bueno, jo us vull agrair que també, doncs, això, espontàniament fem aquesta entrevista, que és així, no? A boca de canó. A boca de canó. Veniu cap allà, que acabarà de ploure. Ha deixat de ploure, quasi, eh? Quasi per voluntat pròpia, no? Per voluntat pròpia. Ah, bueno. I tant, que és broma. Bueno, però dins aquests objectius, que ens marquem tots plegats del fet de ser aquí, doncs, funciona, no? Molt bé. Jo, en tot cas, vosaltres dos sí que teniu en comú el fet de pertànyer a entitats en les quals, doncs, treballeu sobre les migracions, o sigui, sobre el fet de que les persones es moguin, i defenseu el fet de que les persones tenim dret de moure'ns. I és un dels temes importants. Tu deies que la cooperació ha canviat. Jo vaig treballar molt de temps en entitats de cooperació internacional i és veritat que llavors érem crítics amb una manera de fer la cooperació. En aquest moment, és cert, m'ha agradat quan ho deies, vull dir, ha canviat la manera en què hem d'enfocar la idea de la cooperació, tot i que segueix existint els modus que hi havia, no? Segueix existint també la cooperació oficial, segueix existint, però... I segur que fan moltes coses ben fetes, vull dir que no es tracta només de criticar, segur que hi ha objectius i molta gent que fa coses molt ben fetes. Ara és una dinàmica diferent, potser. Però l'enfoc que les vostres entitats volen donar a les migracions ens colpeja més fort. Jo penso que potser pot moure més a la gent. En tot cas, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.